benvingudes. Moltes gràcies per venir a aquesta hora a escoltar-nos, encara que siguin 25 minutets, tenim molt just. Serà una xerrada de duo, com ens veieu aquí, amb l'Astrid, i us la presento. Aquí tenim l'Astrid Barquer, és professora universitària de la Universitat Internacional, amb grau d'Educació Física, fundadora i directora de l'empresa Vita en Pleni, especialista en alimentació esportiva i, com no, mare de família nombrosa. Aquí n'hi ha 3 que estan aquí davant. Us presentarà el seu llibre Esport en Cook. I l'Emma és una dona non-stop, com el seu llibre indica. Ella és bomber de professió, però és ultrafondista, encara a l'elit. També és mare de família nombrosa. De fet, els nostres fills hem ocupat tota la primera fila. Veieu aquests caps petits que hi ha? Entre ella i jo en fem 6. I què em deixo? Emma és bioquímica, també, molt important. Ella està doctorant en un projecte molt interessant sobre salut en els ultramaratons, el projecte Summit, que us convido a que busqueu la web i més informació si no el coneixeu. I jo l'admiro molt. Amb l'Emma som amigues. Els nostres llibres no tenen res a veure, ja us ho avanço. Però com que, a més de ser amigues, compartim editorial, vam dir, doncs anem-hi juntes i ho presentem plegades. De fet, quan ara que us comenci a parlar una mica que m'aixeco amb el teu perfil, doncs la meva vida de fet és una suma d'ingredients. El seu llibre és de cuina, però és que els meus ingredients, Déu-n'hi-do, compaginar-los. Dius que sumo moltes coses, però ha estat un arbre que ha anat naixent. Jo he fet una llavor i les branques han anat fent-se. Des de ser mare de família nombrosa, que això ha estat un dels millors aspectes, però sobretot ultrafondista d'elit durant més de 20 anys, doctorant en bioquímica, intentant acabar un doctorat als 42 anys. Estic cofundant 3 empreses, de les quals no us en parlaré, sobre alimentació, i estic compaginant tota la meva vida a l'entorn també evidentment de la feina de bombera professional des de fa més de 16 anys i penses, com ho pots fer? Com pots compaginar totes aquestes coses? Penseu que tots aquests ingredients es poden fer molt malbé. Hi ha 4 aspectes per mi bàsics perquè no se'n facin de malbé. Un d'ells és el descans. És imprescindible en una vida non-stop com la que porto jo, que dius, com pots, Emma, amb tot, com pots conciliar, com pots ser bombera, com pots acabar la tesi, com pots estar dins l'elit de l'ultradistància? Descansant. Segon, no parar, activitat física. Una activitat física irreglada. Evidentment, tinc una sèrie de metges, nutricionistes, tinc una sèrie de gent al darrere, ostios, fisios, i sobretot una família. El tercer aspecte és l'estrès, evitar-lo al màxim. Dius que també tinc dies de molt baixón, que dius, com puc, no puc arribar. I finalment, i per mi el més important de tots, és la nutrició. O sigui, si no ens alimentem bé, si no tenim el nostre cos amb les eines necessàries per superar tots els entrebancs que venen, tant físics com mentals, no supero aquests ingredients, no puc aconseguir aquesta vida. Amb el projecte Summit, aquest projecte de tesi, he analitzat a més de 500 persones, amb 13 curses diferents per tota Europa. Amb aquestes 500 persones, una de les coses que he vist, en les quals també m'he focalitzat, és com afecta la nostra nutrició. Penseu que ens fa més resistents amb el nostre sistema immunitari. La gent que menja bé, sobretot que suplementa bé, després d'una marató com va ser la Marató de Barcelona, el seu sistema immunitari no va baixar tant i no va patir les infeccions que estan després d'un exercici de llarga durada. Els nostres gens canvien la seva expressió. És al·lucinant. O sigui, més d'un 33% del nostre genoma canvia les proteïnes que fa aquell dia en funció de quina vida portes, entre les quals hi ha la nutrició. I finalment, el rendiment d'una cursa, el que tu estiguis fent una marca o no, és la nutrició el que et pot condicionar que aquella cursa no estiguis fent bé, amb tot el que comporta haver hagut d'entrenar, haver hagut de conciliar, haver hagut de sortir quan fa mal temps, quan és de nit, etc. Per tant, són aspectes que amb el Summit ho hem vist. És un projecte que el que vol fer és donar les eines bàsiques a la gent perquè l'esport que faci, l'activitat física que tingui en aquell moment, ja sigui córrer, ja sigui nedar, ja sigui anar en bici, sigui el màxim de saludable possible. I es vol fer amb una sèrie de premisses. La gent ha de tenir en compte què és el que ha de fer previ a qualsevol activitat que es plantegi. Un altre dels aspectes que us volia deixar, i no vull deixar res, són les ultramaratons que estic fent. Les ultramaratons, que porto ja més de 5-6 anys fent-les, ara per exemple aquest any n'he fet 2, una és la Hard Rock, 169 quilòmetres a Colorado, van ser 29 hores non-stop, i l'altra fa un mes a l'illa Reunión, al costat de Madagascar, que es diu la Diagonal de Fou, dels bojos, que la coneixeu, Diagonal dels bojos, que són 175 quilòmetres i van ser 30 hores i 11 minuts sense parar. Aquestes curses en les quals la meva família és de les que més pateix, per què fas aquestes bajanades?
Jo he començat fa molt temps, jo vaig començar amb la cursa de la Mercè, la marató de la Neto, o sigui, jo he anat avançant a mesura que he anat creixent per després atrevir-me en aquests reptes. Sense una bona nutrició i hidratació, serien impossibles. 30 hores sense parar, només pares a pixar, i quan pots, és allò, quan dius fins aquí, vinga, apuro, però si no, non-stop, sense parar. I és molt important cuidar-te. Les ultramaratons, una de les coses que tenen és que molta gent abandona per problemes gastrointestinals. Un 40% d'abandonaments enguany a l'Ultratrat del Montblanc, l'ultra més coneguda d'Europa. I un altre dels aspectes que us volia dir, sí, clar, el meu llibre, non-stop. Què parlo? Una mica de com adjunto tots aquests ingredients, de com jo compagino la meva vida familiar, laboral, científica, com he cofundat les empreses, com quan decideixo fer un repte, un objectiu, i a vegades no l'aconsegueixo, com he pres més pel camí, i he pres més de les derrotes que de les victòries. Quan hi ha hagut curses superdifícils, que m'he plantejat dient, clar que la faré. I en aquell moment hi ha entrebancs entre... Hi ha coses que no preveus i tu lluites i arribes, potser no arribes la primera, ni la segona ni la tercera, arribes la cinquena, la sisena, però arribes, aprens molt més que no pas haver guanyat i dir que guai, la victòria. No, s'aprèn més de les derrotes que de les victòries. I finalment, una de les empreses que estic cofundant, amb tot aquest temps que dius on el treus, jo què sé, qui trobi un exprimidor de més de 24 hores que me'l digui, perquè és que apretarem aquell dia a veure si el puc. També ocuparé aquell dia, si més de 24 hores n'aconsegueixo un de 30, també tindré les 30 hores sense parar. Però bueno, el que sí vinc a dir-vos és que una de les empreses és d'alimentació. Hem aconseguit premsar un fruit del bosc que ningú o el tenien molt oblidat, que és la gavarrera, la garravera, el gratacul, el tapacul, si l'escaramujo, o el rosquip, en anglès, i l'estem recol·lectant amb empreses socials, gent amb discapacitat recol·lecta, juntament amb altres recol·lectors, boletaires, etc. Perquè són ara aquests mesos, l'estem prensant i dona vitamina C espectacular. I estem aconseguint una massa tipus pressada que l'estem introduint als ingredients del dia a dia. Hamburgueses, a iogurts, a llet, perquè portin aquella vitamina C que un necessita el dia a dia i com a mínim que tingui una mica de prevenció per tot el que pugui venir. I res, jo em sembla que on time, 8 minuts. I us deixo amb l'Àstrid que parlarà dels seus aspectes i finalment tancarem la xerrada. Jo vaig intentar fer-ho asseguda, a veure si seré capaç, perquè no estic massa acostumada a fer classes, ja estic com a xip universitat, jo a fer xerrades asseguda. Tot això que deia l'Emma, jo també per Reis m'he demanat més hores. Sí, a veure si m'he portat bé, no ho sé. Però el cas és que, no sé si ho veieu, no? Però amb una vida non-stop, ella és un cas molt bèstia, no? Però en realitat tots tenim una vida d'orilla, perquè ens exprimim al màxim i volem aprofitar els nostres temps a tope, no? Aleshores, cada vegada més em trobo amb gent que té greus problemes de cansament, que es troben molt cansats. I ja no només és perquè hi ha una moda amb l'ultradistància, que no potser tots estem preparats per fer aquestes proves tan dures, però emocionalment sí que ho necessiten els reptes i ho fan, sinó perquè hi ha diversos d'aquests àmbits de la salut que ha dit molt bé l'Emma, no? Hi ha una part de salut emocional, hi ha una part de descans, hi ha una part d'activitat física i hi ha una quarta pota de la cadira per tenir salut, que és l'alimentació. Jo el que us vull dir és que si d'aquestes 4 potes una coixeja, no pots rendir al màxim. És així, és a dir, per rendir al màxim hem d'estar sants. I per tant aquestes 4 potes les hem de dur on fire. Com ho fem amb alimentació? Clar, l'Emma deia, per mi és imprescindible una bona alimentació, no? Però clar, jo quins problemes em trobo actualment amb clients que passen pel centre o amb esportistes que parlen amb mi a través de la trajectòria esportiva? Què vol dir bona alimentació? Jo cada vegada tinc el concepte menys clar, perquè no, és que aquí, com que tenim dieta mediterrània, doncs ja, jo tinc aquest problema, vull dir, la gent es pensa, no, és que es dirigeixen a mi, jo em dedico molt al món de l'esport només, per tant els meus clients fan esport, com que fan esport i tenen dieta mediterrània, ja estan sants. I estan tots fets una merda, us ho asseguro. Llavors, què vol dir bona alimentació?
Què és menjar saludable? Jo el que m'adono en el món de l'esport, que és sobretot el que parlo en el llibre, és que va com de sèrie que tothom ha de prendre pastilletes, complements alimentaris envasats, processats, industrialitzats a tope, que si no veus aquell isotònic que té color que sembla una joguina i no l'aliment, sembla que no estiguis fent bé d'esportista, sembla que no siguis tan pro. Jo us asseguro que tots aquests complements alimentaris, totes aquestes barretes, gels, líquids, pots enormes de proteïnes deshidratades, jo no considero que això sigui alimentació saludable, en absolut. De fet, penso que no hauria de ser representatiu quan anem a una botiga esportiva i ens passem per la secció de nutrició, qualsevol, igual el Decathlon o les botigues de poble, i a la secció de nutrició només hi hagi envasos, begudes amb colors de llums de neó, perquè allò sembla un llum de neó i no una beguda, 1.000 pastilles, que dius, per què necessito tantes pastilles? Però la realitat és que la gent es pensa que si s'exigeix molt a nivell esportiu han d'empastillar-se. Dius, però per què t'estàs prenent l'espirulina, el suplement de ferro, el supradini? Per si de cas. Què vol dir per si de cas? Si tu no tens cap carència, no és necessari que tu t'empastillis, no va de sèrie. Què és el que hem de menjar els esportistes per estar sants? Els esportistes el que hem de menjar és aliments de debò. I totes aquestes pastilles i tots aquests envasos no ho són aliments de debò. I els no esportistes també, òbviament. En el fons, tot això que jo explico en el llibre està destinat a un públic esportista perquè és el meu target de feina, però per estar sa i rendir més a la vida, no només a l'esport, també cal menjar sa, perquè si tu no rendeixes a la vida i vas cansat, no ets efectiu a la feina, no dorms bé, quan arribes a casa cansat no tens la mateixa paciència per la teva parella i pels teus fills, vull dir, és per la vida, òbviament. Llavors, menjar de debò què són? Són aliments primaris, són cereals, són verdures, són fruites, això és la base de l'alimentació de l'esportista i si no és així, no ho estem fent bé. Com ha de ser? El 80% de l'alimentació de l'esportista ha de ser fruita i verdura fresca, si pot ser de proximitat i orgànica, millor que millor. Han de ser cereals integrals, a no ser que vulguis fer una dieta paleo, però amb llargues distàncies com l'Emma o aquests tipus d'esports costa molt. Han de ser llavors, això ha de ser el 80% de la nostra dieta. I l'altre 20% han de ser proteïnes de qualitat, però de qualitat. No val qualsevol pit de pollastre del Mercadona. Perquè tenim vaques fofes, perquè estan estabulades tot el dia, menjant pinso, engreixant-les ràpid, quan la seva naturalesa s'està acampant pel camp menjant herba. Llavors tenim vaques fofes que fan llet molt greixosa, a part de les hormones i antibiòtics, aquí ja no hi entro, si no els ramaders se'm tiraran a la jugular. I amb els pollastres passa igual, tenim ous que es fan en 6 hores, en lloc de fer en 24, com és la seva naturalesa, perquè les tenim tancades sense veure la llum del dia i encenent i apagant els llums perquè aquella gallina que menja el mateix, si fa 6 ous que en fa 24, doncs sigui més rentable, produeixi més. Llavors, 20% de proteïnes sí, però proteïnes de qualitat. I proteïna no vol dir només d'origen animal. Que aquí encara arrosseguem una postguerra molt dura on vam passar molta fam i sembla que si a la casa, a la taula, no hi ha tall, no hi ha tallet, que diuen, la meva sogra diu això, menja't el tallet, nen, dic, no cal que se'l mengi, amb el llegum ja en té prou, no? És a dir, tenim un llegum fantàstic, estem en un país on tenim llegum fantàstic, on podem menjar proteïnes de qualitat, o tenim importacions de maca, de llavors de cànyam, de chia, d'acord? Per tant, no només de procedència dels animals. Llavors, jo el que sí que m'he donat, i és una que intento transmetre en el llibre, és que als esportistes els preocupa molt la condició física, quin pla d'entrenament faré, el material, que els ajudi a rascar unes dècimes en el seu marca final, perquè així és com són més feliços, i els més sensibilitzats comencen a preguntar què han de menjar abans, la nit abans, allò el sopar abans, o el durant, en el cas que siguin llargues distàncies. Però no ens enganyem. Això no et fa estar sa i això no et fa rendir al màxim. El que de veritat et fa rendir és estar sa i menjar bé cada dia.
La perseverància de tenir un bon hàbit saludable, en el cas del que jo parlo alimentari, però així amb els 4 àmbits de la salut, penso que és imprescindible per poder-li exigir al màxim al cos i per exprémer-la a tope. Aleshores, si nosaltres fem això i aprenem realment a canviar els nostres hàbits, no haurem de fer dieta mai més. Què és això de la dieta? Jo no em faig de dietes, jo sempre dic, nosaltres fem assessoraments alimentaris, ajudem a menjar millor, canviem els hàbits, m'agrada definir-me com a educadora alimentària. I això és el que hem d'aconseguir. A l'Esport en Cook entrevisto, no és ben bé una entrevista, faig conjuntament el capítol amb 11 esportistes de casa nostra, que tenim molta sort perquè al nostre país tenim esportistes d'èlit mundial. Una d'elles és l'Emma, d'un dels capítols. I tots ells són esportistes amb vides esportives molt longeves, perquè alguns ja fa 30, Ferran Latorre, 30 i pico anys d'himalaiisme, l'Ona Carbonell és la més jove, però igualment també porta molts anys en alta competició. I una cosa vaig poder aprendre de tots 11 i m'intento transmetre en el llibre, i és que tots ells han aconseguit que els seus hàbits alimentaris siguin el seu dia a dia i els hi agradi, i estan a gust amb aquesta dieta, perquè ells no poden estar permanentment en dieta, o no poden estar els 8 o 10 mesos de competició en dieta i els altres fent desfase, perquè aleshores durarien molt poc i tots porten una vida esportiva molt llarga. I us asseguro que la gran majoria d'ells no prenen pràcticament complements alimentaris en el seu dia a dia, només en pics puntuals o quan tenen carències nutricionals, i quan hi ha una mancança, llavors utilitza la química perquè segurament que anirà bé, o complements alimentaris basats en plantes, però si no, no cal, perquè no us penseu que això és com aigua, enteneu? És a dir, tots aquests complements acaben tenint repercussió sobre òrgans com els ronyons o el fetge. La vitamina C no, amb les vitamines és diferent. Sí que és veritat que algunes no es venen en format que realment el cos les pugui absorbir, però es venen igualment en el mercat, tenen èxit de vendes, però és per una campanya molt forta de màrqueting que hi ha, però darrere no hi ha base científica en molt d'ells. En canvi d'altres, que sí que hi ha una base científica al darrere i estudis, però que no tenen calés per explotar-ho a nivell marketingià. I no els interessa a les multinacionals si una cosa funciona i és de la natura. M'enteneu? Llavors, què és el que hem de fer? Hem de ser consumidors crítics. I l'única manera de ser crítics és estar informat. I estar informat, doncs, llegint, estar informat assistint a xerrades de professionals que sabeu que no s'han venut i que són de confiança, etc. I no anar per modes, perquè és que hi ha modes a tot arreu. La moda, ara és la del running, però amb l'alimentació hi ha grans modes. Hosti, sentit comú. Sentit comú el que fas, no? O els patrocinis, no? Que em sap greu, però clar, jo tinc esportistes, jo assessoro molts esportistes internacionals i alguns, les marques que els hi paguen, ells es fan la foto conforme s'ho estan prenent i després ho llencen. Per tant, no us regiu mai per si aquesta s'ho pren, jo també, perquè potser ni s'ho pren, passa que necessita els calés, perquè també us dic una cosa, dels 11 que vaig entrevistar, em sembla que només n'hi ha 3 que puguin viure de l'esport. Tota la resta, com l'Emma, són esportistes d'èlit però no professionals. Tenen una professió a part d'això i per tant el seu dia a dia és bastant dur, perquè a més d'entrenar i competir a nivell mundial tenen una família i s'han de guanyar per d'una altra manera. I el que és molt important és que cadascú és un individu, una única persona, i tothom té una dieta individualitzada. No generalitzeu, és com l'esport, no vingueu i busqueu al Yahoo o al Google, anem a mirar quin entrenament em anirà bé per la meva edat, pel meu objectiu, pel meu marató que em vull fer. El mateix amb la dieta o amb l'alimentació. Cada persona és un ens i cada un digerim diferent, assimilem diferent, etc. Per tant, sisplau. Una cosa que heu de tenir en compte, i jo ho vaig aprendre també amb aquests esportistes del llibre, és que no cal ser un supercuiner. No cal ser un cuinetes per menjar bé. No cal tenir molt temps. De fet, tots els que surten en el llibre no en tenen de temps. I si tenim temps, els esportistes no el dediquem a cuinar, el dediquem a entrenar, que és el que ens agrada i ens fa feliços. Per tant, heu de tenir només 3 coses clares quan feu esport si voleu menjar sa. Una és què menjar, quins són els aliments que necessito, quins són els nutrients en cada moment, quan menjar, perquè no és el mateix menjar abans d'entrenar que durant l'entrenament que després de l'entrenament, i per últim i el gran oblidat és el com menjar-ho. I per això és cook.
I per això jo soc tan pesada amb la cuina, amb les receptes, que de fet la gent que m'estima em diu ui, tu barreges esport i cuina? Esport que és un món d'homes, cuina que és un món de dones, t'estranyaràs. No pot ser aquesta relació, no? Perdona, és que si tu vols menjar sa, t'has de remengar i cuinar poc, però una mica, no pots tirar tot el dia de processats. Aleshores, és molt important que tingueu clar aquests 3 àmbits i jo crec que el llibre els intento transmetre. I després, per últim, ja dir-vos que aquest és un llibre on està fet tot això que us he explicat, ho intento transmetre, però sempre sota un concepte d'alimentació integrativa, que en dic jo. A mi no m'agrada parlar d'alimentació alternativa, perquè no és una alternativa, però sí que és integrativa, és a dir, que entenem que el cos és un tot, on tot va integrat i va connectat. I a mi el que m'agrada molt també és que la gent sigui molt conscient de tot allò que menja, no? Que és el que es diu alimentació conscient. És a dir, jo mai parlo de nutrició. Avui ho parlàvem amb l'Emma. Jo parlo d'alimentació, és a dir, hi ha un factor emocional que té relació també, hi ha un factor conscient que té relació, és a dir, no mengem per omplir reserves i prou i omplir-nos la panxa, sinó que sé que ara menjo uns carbohidrats perquè necessito energia i després la cremaré. Ara menjo una proteïna perquè m'ajuda a la reconstrucció muscular post-activitat física. Conscient tot allò que mengem per què serveix i quan ho menjo. Fins i tot cuinar amb els nens és una de les coses que ells també aprenen i també valoren tot el que mengen al plat. I una altra de les coses que, per exemple, he fet aquest any a Astrid, amb el meu temps com he trobat, és arrentar un terreny i tenir un hort. Tens un hort, però bueno, perquè visc a Cerdanya, però és que és igual. Tothom té un pati, tothom té un balcó, tothom pot tenir una tomaquera, pot tenir enciams, pot tenir un petit planter. Per tant, vull dir, i això també et fa ser conscient una mica d'aquella alimentació que tens. I encara estem recollint remolatges, encara estem recollint pastanagues, les patates tinc la meitat de les piles per treure, mira ara que em fot el pagès. Et sortiran dolces, que t'has passat de data. Dic, però és que vaig de cul. Però és una manera de tenir consciència també del que estàs menjant i d'on prové. La carn allà a la Cerdanya jo sé on la compro i d'on ve, i quin és el bestiar. I això ho podeu també ser crítics vosaltres, encara que molts sigueu de ciutat. No és excusa ser de ciutat per no saber el que es menja. Jo haig de confessar que a Barcelona, fent un taller en una escola, un nen es pensava que les pastanagues penjaven de l'arbre, com un fruit. Clar, però és greu. I també, hi ha altres alternatives a la llet de vaca. Hi ha algú que no mengi llet de vaca? Astrid, jo, molt bé, quina llet? Vaig pensar, mira, la seva mare li dona llets vegetals, quina llet prens? Tu dius, no, jo de vaca no, jo aquella del súper, de l'estanteria. Sí, no sabem ni d'on prové. Això era broma, no? O sigui, és real, però era toc d'humor. Només dir-vos això, que es porta en cuc i poso receptes, perquè jo soc molt insistent amb el com i perquè penso que ens hem de fer la vida pràctica. Aleshores, hi ha 33 receptes, tant de primers plats com de segons, com d'aperitius, com d'esmorzars, com de complements alimentaris que podem menjar durant l'activitat física i totes elles són molt fàcils, us ho asseguro. Perquè si no, no les faríem. Perquè si no les faríem. Sí, a mi em passa igual. Bueno, jo tinc el teu amics, Sí, no, jo també, home, tinc 3 fills. Jo home, que també és un crac, Jo també tinc un home cuiner. Per últim, ara ja sí que acabo, i és una cosa que també em trobo que m'agrada dir, no? L'aparell, quan parlem del cos, els esportistes estem com molt obsessionats, no? Jo almenys quan feia la carrera, quan estudiava a INEF també em va passar, estem com molt obsessionats amb quina és la part més important del nostre cos, no? El corredor és com, oi, les cames són sagrades, no? Llavors, i dona molta importància a l'aparell locomotor, l'altre a l'aparell respiratori, l'altre a l'aparell circulatori. Mireu, tots i cadascun d'ells són importants. Tots, perquè el cos està connectat i quan una cosa et falla acaba tenint repercussió en altres òrgans i moltes vegades a nivell emocional també acabem simptomatitzant algunes coses. Per tant, és important, Toni, per això jo insisteixo tant en aquesta visió integrativa del cos, no? I el gran oblidat és l'aparell digestiu en el món de l'esport. I us dic una cosa, i quedeu-vos amb això. Si els vostres intestins no estan sants, no estareu sants i no rendireu. Estareu cansats, perquè els vostres intestins no estaran preparats i no absorbiran bé els nutrients. S'absorbeix tot, a nivell intestinal. Per més preocupats que estigueu per l'alimentació i pel que mengeu, si l'intestí no està sant, no serveix de res. Llavors, ostres, vaig cansat, ostres, tinc rampes, ostres, no dormo bé, etc. Per tant, molt important que també l'aparell digestiu és un aparell important en el món de l'esport.
Sembla que no sé si tenim una estona més o primer un aplaudiment per l'Astrid. Preguntes, no sé si tenim 5 minuts de preguntes o s'ha passat. No sabem res, tu. Bueno, tenim preguntes, Montse? Sí! Va. 5 minuts tenim? Doncs va, aprofiteu ara si ens aixequem, no? Si algú vol fer una pregunta... Algú té alguna pregunta? Igualment a Vilafranca i de Cerdanya, eh? Sí. A les 8 estarem o sigui, ara quan acabem la xerrada estarem a les taules de baix allà a l'espai dels concerts signant llibres, si voleu, també, Però si algú té una pregunta, aprofiteu que ens teniu aquí. Perdó. M'heu semblat extraordinàriament positives i m'heu donat un optimisme de que la vostra generació, perquè us considero una altra generació de la meva, aneu per un molt bon camí. No sé si és una pregunta, però és una reflexió que jo faig amb els maratons de Barcelona. Jo, primer em presento, soc una persona que tota la vida he fet esport, però d'aquella manera d'anar al gimnàs 1 o 2 vegades a la setmana per estar en forma, una mica de piscina, una mica de pilates o el que... 2 hores i mitja a la setmana està comprovadíssim que ens serveix de fàbula, a tots nivells. Abans feia la gimnàsia sueca, que la trobo a faltar, perquè ara amb el pilates no m'hi acabo de trobar, però mira, és el que hi ha, no? Llavors, jo amb les maratons que veig per Barcelona no estic d'acord. No estic d'acord perquè veig gent que només llueix un modelet i que sé que només fan marató una vegada o 2 a l'any. Què és això? Els pot perjudicar molt la salut? Jo sempre dic, has de fer esport sempre, i si fas esport sempre i fas la marató, fantàstic, però només la marató i lluir el modelet, perquè escolta, hi ha cada noi i cada noia que no fan esport, és un desfile de modelos. Gràcies. És l'empresa al darrere, tens tota la raó, i no només maratons, ultramaratons, o sigui, la moda dels ultramaratons amb gent que fa ni 3 anys que està corrent és esfereïdora. I els osteós, tota la gent que té un tema articular s'estan posant les mans al cap, els metges, perquè diu, on és aquesta moda, on va parar? Perquè no hi ha una progressió. Jo us he dit, vaig començar amb la cursa de la Mercè, però fa 20 anys. Nosaltres venim del món de la muntanya, també, llavors això tampoc no s'hi veu tant. Però la Marató de Barcelona, que aquest any eren 20.000 persones que van participar, federats 3.000 només. 3.000 que sabia una mica que havien passat un control mèdic, la resta ni idea. La resta era moda, i que si el Facebook, que si el Twitter... Això té una part bona, però també, que és que molta més gent fa esport i aquests petits reptes els ajuden a seguir entrenant i a seguir cada dia, no? Però clar, és una marató. Exacte, potser no cal fer 42 quilòmetres. Ja està. Més. Va, no tingueu vergonya, aprofitem. Ja que hem baixat i hem fet quilòmetres, que ens condeixi les... Hem conciliat, pobres, el fet venir. Alguna altra pregunta? Mariona, una pregunta. Irina, com és el món, la vida d'una filla non-stop? Mama, que tornes a marxar. Molt bé, doncs, ho deixem aquí, no? Només quedeu-vos amb això, que per tenir una vida non-stop, que l'estàs... Ah, hi ha una pregunta, em diuen? Vinga. Vosaltres deveu estar a les antípodes del celler de Can Roca, no? No, pobres, per què? Perquè si un va molt sovint al celler de Can Roca, a part que s'arruïna, no menjaria de la manera que us plantegeu. Això... Moltes gràcies per la pregunta. És a dir, ara ve Nadal. Jo soc anti-menú saludable per Nadal. Mira, escolta, per Nadal es mengen torrons, es mengen polvorons, es menja greix a tope i algun dia us pilles una turca també, per què no? I no passa res. Ara, el problema no són els 5 dies que et reuneixes amb la família per Nadal, no? Allò, tios, Nadal, Sant Esteve, Cap d'Any i Reis. Són 5 dies. Feu accessos, no passa res. Si us ve de gust, perquè alimentar-se també hi ha una part emocional i són dies de reunir-nos, de família, no? Ara, el problema és que el 27 de novembre, i us ho dic perquè jo vaig anar al súper aquell dia i ho vaig veure, quan entres al súper tens una capçalera enorme de torró sutxar que a més et diu compra, i si hi vas amb gana i cansat, el compres. I sabeu quin problema hi ha? Que el torró sutxar és boníssim i te'l menges i arriba... Estem a 27 de novembre, i quan el comprem arriba el 6 de desembre i dius, ostres, m'ha dipolit ja, i encara queden 3 setmanes per Nadal. El problema és els excessos, el cada dia.
Massa sucre. Anar al celler de Can Roca, jo encara no hi he anat mai perquè sempre m'ha sabut greu gastar-me tants calés pel menjar perquè soc molt racana, val? Però m'encantaria que m'ho regalissin un dia. I quan hi vagi, escolta, per todo lo alto, però al celler de Can Roca quan hi vas? Un cop a la vida, 2, 3? Doncs el dia que hi vas a tope. Ara, cada dia que sigui saludable, que sigui sense excessos, i després dels excessos una mica de detox per donar treva als ronyons, i aquí no passa res, que l'alimentació també és emocional. I moure's. Aquells dies pots fer més escales, pots aparcar més lluny el cotxe per anar a la feina caminant, l'ascensor ni tocar-lo, etc. Pots fer moltes coses a la vida que condicionin i acompanyin en aquesta dieta sana. Però ara sí que us deixem, que anem a signar llibres a baix. Quedeu-vos amb una cosa per fer el tancament, i és que per tenir una vida non-stop cal alimentar-se molt bé. Moltes gràcies a tots.